I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Aixina de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa patrocina este informatiu. Una empresa s'encarregarà se per primera vegada de la gestió de les zones forestals de Gandia. Teresa Pascual guardonada amb el Premi a la trajectòria. Gandia tindrà per primera vegada un servei de gestió forestal específic. El Departament de Medi Ambient, que lidera la regidora Alicia Izquierdo, treballa en una licitació d'una contrata pionera per a la gestió i manteniment de les zones forestals de la ciutat. Com comentava la regidora, és la primera vegada que el consistori comptarà amb un servei específic per a les zones forestals de Gandia i existeixen, a més, molts pocs municipis que compten amb ella. L'Edil posava l'accent en la necessitat de comptar amb esta contrata ja que el 50% del terme de Gandia és forestal. Però sempre estàvem un poc lligats a que vingueren diners, vingueren diners de fora, i això ens feia no poder eh, treballar de manera estratègica els espais forestals de la ciutat. Separar la gestió dels parcs de les zones forestals té sentit i els que treballadors han de tindre una formació específica. A les àrees forestals la especialització dels peons ha de ser diferent. Han de conèixer que allà hi ha unes espècies que algunes estan protegides. Han de fer tasques també, fauna silvestre, són espècies diferents, no? sobre una pinada o els problemes sanitaris que pot tindre el bosc són molt diferents als que, als que té la ciutat. A més d'un manteniment Pues, a la ciutat s'ha de fer um, diàriament. El grup municipal del PP de Gandia ha denunciat la desaparició aquest estiu del policia de barri del Grau. Segons els populars, la falta d'este agent ha contribuït a generar una sensació d'inseguretat en la barriada portuària, on, a més, asseguren des del PP, no ha estat operatiu durant els mesos estivals el retent situat en el moll d'Esborja. con este tipo de políticas del alcalde socialista y de su gobierno pierde el grau pierde gandía y perdemos todos como destino turístico porque un destino turístico tiene sobre todo que ser seguro y ante todo ofrecer una imagen de seguridad ya no solo para el propio turista sino para el vecino del grau que tiene eh, problemas del tipo que sean y con un policía de proximidad puede acudir para que le presten auxilio ayuda o cualquier problema ...que pugui tenir. Per cert, la regidora popular Aina Borredà... ...averteix que la situació d'inseguretat... ...ja és greu en la zona del Grau Vell... ...en carrers com Daoiz i Belarde o Padilla... ...la qual cosa ha portat al fet... ...que aquest assumpte es tracti ja... ...per part d'alguns veïns... ...en la Junta de Districte Portuari. Pel que fa a la delegada de Seguretat de Gandia... ...Lídia Morán, ha respost al Partit Popular. La socialista indica que amb el PP... ...només hi havia un policia de barri... ...per al Grau i la platja... ...i ara hi ha dos agents... Asegura mes Morant que la policía local ha estado presente al Grau, Atenen les necessitats que han Anasor Chin durante este estío Y sinceramente no entiendo cómo el PP se atreve a hablar de falta de seguridad en las calles. Pedir que no se crea alarma social porque estamos en una ciudad que es muy segura. Gandía puso en marcha una nueva edición de Seus Premis Literaris. Hoy matéis donat a Donata qui és es la guañadora del premio a la trayectoria. Així ho anunciava la regidora de Cultura, Balbina Sendra. Jo pense que tots estarem molt contents de saber que la guanyadora ha sigut Teresa Pascual Soler, eh, escriptora poeta del grau de Gandia, nascuda el 1952. La grauera Teresa Pascual compta amb un extens currículum lligat a la literatura, amb premis tan destacats com ara el de Poesia Vicent Andrés Estellés, el Senyoriu Auxesmar de Beninarchó o el propi Premi Auxesmar de Poesia de Gandia persona molt implicada en la vida literària i cultural, es tracta d'una figura de consens que ha sabut guanyar-se un respecte que l'ha fet mereixedora d'este guardó honorífic. Teresa Pasqual ha estat molt vinculada a Radio Gandia Ser des de fa anys, on tenia secció pròpia, i precisament l'any passat rebia el Premi Grup Radio Gandia en la categoria Cultura. Així de satisfeta es mostrava Pasqual pel Premi Trajectòria. Amb molta alegria, eh, sempre és un honor rebre premis. Eh, quan sona la trajectòria fa he de dir la veritat, fa coseta. Fa coseta perquè ja és molta trajectòria. Però a la vegada dius, tinc ganes de, de seguir, de seguir endavant, els reconeixements se'l donen impuls, se'l donen alegria, i dius, mira, val la pena, val la pena seguir treballant. El pròxim 16 de setembre, la plaça del Tirant és plena de gastronomia solidària de la mà de Càritas Gandia però ja portem tres anys seguits en la, en la plaça del Tirant, que és un lloc estupendo i molt agradable. A partir de les 20.30 hores es donarà a iniciar la quinta edició de la Gala Gastronòmica Solidària, un esdeveniment en què un guany participen més de 25 restaurants que oferiran tapes i també altres entitats i empreses, tot amb fins solidaris coneguem a l'entitat des de sempre i saps que ajuda els més desfavorits, no? Sí. I en el nostre cas, pues, bueno, aportar el nostre grane d'arena eh, al final és un xicotet esforç i tant mm. nosaltres com tots els restauradors que, que van a participar crec que és important, no?, Eixa unió i, i bueno, donar-li a la gent aquestes eh, tapetes elaborades. L'edició d'enguany comptarà amb diverses novetats, com l'actuació en directe del grup No Som de Seattle. Les entrades per acudir a la quinta gala solidària, que té un aforament de vora 400 persones, encara estan disponibles. Es poden adquirir a la seu ubicada al carrer Duc Carles de Borja 15 i també a la web. L'únic que falta és acabar en les entrades, que encara sí. queden un, algunes, i per això estem així, no? per animar a la gent, perquè no s'espera l'últim minut, i, i d'esta de manera poder, poder completar el aforo que tenim ahí en la plaça del Tiran. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Bones notícies per al Club de Futbol Gandia després de conèixer que la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana ha donat el vistiplau per a que l'entitat blanquiblaga puga competir en totes les categories autonòmiques en els que estan els diferents equips del Club de Futbol Gandia. La Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana ha donat a través d'un comunicat assegurant que alça la suspensió de drets federatius i de la prohibició d'inscripció de les llicències de futbolistes així com l'autorització per a la inscripció i participació en competicions d'àmbit territorial del Club de Futbol Gandia en el ben entès que el referit alçament sols es fa efectiu de forma exclusiva en les competicions d'àmbit territorial organitzades per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Així doncs, a pesar de que el Club de Futbol Gandia continuava apareguent en la llista negra de clubs deudors de l'Associació de Futbolistes Espanyols, com la competició tant del primer equip com de totes les categories inferiors, depèn tan sols de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, esta dona el vistiplau per a el club de futbol Gandia continue competint amb total normalitat en Lliga Comunitat i en la resta de competicions. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.